Estic segur de que molts de nosaltres compartim desenes d'amics al Facebook i que algun dia va rebre aquesta notificació. José Pascual Royo vol ser amic teu. José Pascual s'ha convertit en un dels perfils més populars de les xarxes dels morellans amb el projecte de digitalització i difusió del seu fons fotogràfic personal, l'Arxiu Pascual. Tots hem passat hores i hores descobrint com era la Morella del passat. Inclús hem jugat a posar-li nom i cognom a algunes de les persones que apareixen en aquestes fotografies. Però qui va ser José Pascual? José Pascual Royo naix el 19 de maig de 1894. Morella en aquell moment disposava d'un fotògraf professional, Luis Cruella, membre d'una família d'artistes de reputat prestigi que va deixar bona part del seu talent per les esglésies i ermites de la nostra comarca i el Baix Aragó. Però no ens desviem del tema, perquè José Pascual era deixeble dels Cruella i d'ells va dependre tots els secrets de la professió fotogràfica. En quin moment pren el relleu definitiu no se sap, però sí que és segur que la documentació de l'anunci del 1915 ja el va fer ell quan tenia sols 21 anys. De Cruella, Pascual heretarà alguns mobles, part del context arquitectònic que marcava les seues fotografies i, el més important, algunes plaques fotogràfiques d'un valor inestimable. L'obra de José Pascual es podria enmarcar des de la segona dècada del segle XIX fins al 1958, quan problemes de salut l'impedeixen continuar exercint. Gairebé 50 anys de dedicació plena a la seva passió. Les seues filles, Carmen i Josefina, sobretot la segona, continuarien en el llegat de son pare, però no obstant això no tindrien continuïtat, sorgint un nou referent en el món de la fotografia a Morella. Ara l'Ajuntament de Morella està fent un gran esforç per digitalitzar i catalogar el llegat de Pascual, i així és on ocorre la màgia. Bé, doncs així tenim l'arxiu Pascual, l'arxiu en si. Per a fer una digitalització, agarrem la foto i en aquest cas tenim una carrossa de l'anunci. La idea és fer una còpia mestra per a que després sobre aquesta còpia se pugui treballar i ja se procedeix a la digitalització en si. Al principi, els mitjos que teníem no són com ara, ni molt menys que són d'aquestes tecnologies, gràcies a Déu, que tenim i podem aprofitar. Eren manuals on, com podem veure, tenim els arxius on guardàvem les fotos per temes, cada assignatura, cada tema, cada cosa. El llegat de José Pascual té una importància etnològica, cultural, brutal. A poc anirem descobrint tots els secrets ací, a Arxiu Històric, però mentre continuarem discutint per la xarxa si la fotografia està feta al carrer de dalt o al de baix o un any amunt i avall, que en definitiva és el que millor se'ns dona.